Aquest divendres s'ha inaugurat a la plaça de la Sardana de Balaguer l'estela commemorativa dedicada a Josep Vallverdú. A l'acte hi ha assistit, entre altres, la paera en cap Lorena González, que ha destacat que la idea d'aquesta estela ja va néixer en una de les primeres reunions que va mantenir amb Josep Vallverdú, qui li va expressar a la paera la il·lusió que la ciutat pogués comptar amb un record físic del seu pas i de la seva estada a Balaguer. Per la seva banda, Josep Vallverdú ha explicat que els versos de l'estela ja fa temps que els tenia pensats i que són una mostra de l'afecte de l'escriptor cap als seus amics, un testimoni de l'amistat i de la seva fidelitat constant a la ciutat de Balaguer. Doncs jo tenia aquests versos realment pensats per aquesta ocasió, no per aquesta ocasió, sinó per deixar una mica record del meu pas per Balaguer, de la fidelitat constant a Balaguer que he tingut i de l'eco que he trobat d'amistat, sempre, tota la vida. Tant per part dels consistoris, he reconegut una pila, perquè jo tinc relació amb Balaguer des de temps, des dels anys 50 i tants, i per consegüent, no només de part de les autoritats, sinó el poble, la gent en general. La comissària de l'any Vallverdú, Carme Vidal, ha agraït aquest homenatge de la ciutat cap a l'escriptor, al mateix temps que ha destacat que amb aquesta estela es compleix el seu objectiu fins al final, el fet que quedi la seva obra per sempre, també ara aquests versos. I en Vallverdú va demanar que volia una estela amb un poema. I la veritat és que és un agraïment en nom de l'any Vallverdú que hagi, és a dir, que hagi aconseguit doncs, que això s'hagi fet realitat, senti ell encara, i per tant es compleix el seu objectiu fins al final, no? Que és un escriptor, no és la imatge d'ell, sinó l'obra que en queda, i per tant tothom, per als segles dels segles, doncs podrà llegir l'estela i el vers que ens deixa. D'altra banda, aquest diumenge es tanca a Balaguer l'any Vallverdú amb un acte a les 12 del migdia al Teatre Municipal. L'acte estarà dividit en dues parts, una primera més institucional i protocolària, amb diferents parlaments, i una segona amb la posada en escena de la proposta artística Les coses pel seu nom, que anirà a càrrec del col·lectiu Va de Pas Iniciatives Culturals.